Sud Renovables, l'empresa d'Avinyó especialitzada en la instal·lació de panells solars, va tancar el 2022 amb més de 22 milions d'euros de facturació, gairebé el triple que l'any anterior. L'empresa, creada el 2005 per tres joves enginyers, també ha augmentat la plantilla, arribant a 150, i la previsió és que enguany creï una trentena més de llocs de treball. De fet, la falta d'instal·ladors qualificats està dificultant el ritme de creixement de l'empresa. Les previsions de futur, però, són bones. Aquest any preveuen instal·lar un 60% més de potència i superar els 35 pics de megawatts instal·lats. Si bé el 80% del negoci són instal·lacions de panells solars per a indústries, els projectes de consum domèstic estan agafant força a Catalunya. La previsió és d'un fort creixement aquest any, amb les primeres plantes en terreny després dels canvis normatius que la Generalitat ha fet els darrers mesos, amb l'autorització d'una trentena de projectes fotovoltaics que sumen 82 megawatts. Tot i això, els fundadors de l'empresa assenyalen que encara hi ha massa burocràcia que alenteix la seva expansió i constaten que també està creixent l'interès de posar plaques solars a les cobertes de pisos.